El desnudo, desnudo és que és una de les coses que més m'agrada pintar a mi. Els desnudos tenen que eixir molt discrets, perquè van a ser tallats en saló. En canvi, hi ha una sèrie de clients estrangers que els agrada el desnudo molt integral, i entonces jo, quan tinc la demanda, la fulla de pedido, diu, per qui són? Per estos clients, per estrangers. Sí, sí, són per ells. Ja sé que tinc que pintar un desnudo integral, no? Si poguérem reencarnar-se, a mi m'agradaria ser Sorolla. El sol mediterrani, la llum mediterrània, el costumbrisme, eixa, l'època que va viure, m'encanta. M'encanta l'època eixa. Sóc un antic. Jo, la majoria de quadros, em sap mal que se'ls enduguen, no? Quan eixen per la porta dius, on caurà este quadre, no? Les coses que veurà este quadre en la casa, o si serà ben acceptat. És que quan pintes és com si tisquera algo de tu, no? El que es penja un quadre eixent en casa és perquè vol tindre algo bonico. Pintar escenes que avui dia les tenim tan quotidianes en la televisió, com són els xiquets famèlics, els costellars i xinxen. Això és un tema pictòric preciós, però és molt desagradable. De fet, que en la televisió moltes voltes tanquem la televisió per no veure-ho, i és un fallo que fem, no? Ho devíem de veure i tindre-ho penjat, si fos possible, en un quadre, per recordar-nos on estem i on estan. Però això no és vendible. Hasta mañana. Tocar y jugar y bailar. A Oba Oba es una casa de barrets de la cual yo soy cliente habitual. Y bueno, no me avergonyís en absoluto acudir a un lloc d'estos. El fet de pagar no em fa sentir en absolut estrany. La taquicardia de l'abordatge, la taquicardia que està en el moment de la seducció, pues bueno, afortunadament, així continuo tenint-la. La emoció de la novetat, la emoció de la seducció, la emoció de la conquista, pense que també es pot tindre així. Almenys jo continuo tenint-la. De fet, quan entre per la porta, el cor em va molt més a pressa. A banda, afortunadament, gràcies a haver tingut una educació bastant severa, encara tinc un puntiu de pecat que fa molt més agradable aquesta situació. És un absurd de pensar que paga per el sexe tot aquell que no pot aconseguir-ho d'una altra forma. És dir, malgrat que les nostres mares cuinen molt bé, de quan en quan s'agrada dinar per ahir. Pues això és més o menys el mateix. Pense que l'única immoralitat podria ser tractar a l'altra persona no com una dama, sinó com un ser indigne. Tractar-les amb dignitat i, bueno, anar de putes com qui va a una cita decisiva. Ben afaitat, correctament vestit, dutxat, en tota l'elegància, en tota l'educació i en tota la cortesia del món. La vida pot pegar moltes voltes i bueno, tu mateix podries acabar de xapero. La burra va vindre feta un esqueleto. I la burra mira si s'ha fet guapa. No la veus? Està molt gorda. Té la carn a bonys. I amb la burra 6 anys. La burra és jove. De categoria la vaig tirar el burro i no queda emprenyat. Me caga la puta. Després d'estar 13 mesos esperant que parira la burra. Tots tocant-la. La burra està prenyada! La burra està prenyada! I la burra no ha parit. Anava a dir, si té el braquet... Però si ha passat ja l'hora de termini, ja té 14 mesos. O 15, la burra no pot criar. Mira, mira, com menja. Veu? Si nosaltres tinguem una burra d'estes, això. Faríeu cine i tot en ella. Una pel·lícula. Jo m'alce tots els dies i apenes m'alce, estic sa i bo, què més pots demanar? Tens faena, tens una família que es portem bé i sóc massa feliç. Pues a mi em diuen Currillo, i el significat de dir-me Currillo és perquè a mi me s'oblidaven els noms i dic, ve una persona per ahir, un amic,
I com li diuen? I em va néixer la idea eixa de què, Currillo? O Currilla, i de tant dir-ho, pues ara m'ho diuen a mi, tots, Currillo, Currillo. Jo sóc peó i la meva missió és servir material als oficials. Quan s'acaba la jornada, es deteja la màquina i així no tots els dies. Vale. La feina que tenia jo antes m'agradava més. Jo era marmolista, lapidari. Era una feina de molt de gust, però esta també està bé. Estàs 9 hores així i esperant tota la setmana que vingui el divendres per ajuntar-te en la colla d'amics i ja allí parlem de la festa de l'any que ve i estàs il·lusionat. Així he de filar els navarros, som un grup d'amics, s'enjuntem tot l'any, fem quatre copos, esperant i desitjant que tinguin els tres dies de festa, passar-ho el millor que puguem. Els membres de la fila són només homes. Dones, si ve alguna, no anem a tirar-la al carrer, però com elles saben que els divendres és per nosaltres, normalment no tinc una dona. Així en la fila no tenim telèfon. Així estàs més tranquil. Pues a les 4 del matí estic alçat també ajudant-lo a vestir, perquè on tenen moltes coses i ells no se les poden, com les cremalleres que tenen per darrere i tot això no s'ho poden abrotxar, es tenen que ajudar a vestir. Entonces és sacrificat, no?, de que ells disfruten d'així, però nosaltres per vestir-los, quan venen per despullar-los, que es tenen que ajudar a despullar, a vestir. La dona, pues, anar a sacrificar no, perquè ho fas amb molta il·lusió, però que la dona també participa molt en la festa per ajudar-los a ell. Jugava en l'Alcoyano en les temporades grans que l'equip estava en primera divisió i quan la cèlebre frase ixa de tens més moral que l'Alcoyano, que jo crec que això és degut pues, que nosaltres des que eixíem al camp fins que retiràvem no paràvem, igual que fora partit de campionat que partit amistós, igual que guanyàrem per 2-0 que perguérem per 2-0, nosaltres era els 90 minuts de lucha a donar-ho tot i a guanyar. Ahí s'enjuntava la garra i les ganes, i algo de qualitat hi hauria també, perquè soles en ganes i en voluntat també no s'aplega tampoc tan lluny com va plegar l'Alcoyano. L'Alcoyano va estar 8 o 10 anys, baixava i pujava en seguida a primera divisió. L'afició era molt acèrrima. Entonces no hi havia tants autobusos i tants... Hi havia moltes fàbriques que fletaven els camions de transport i així molts aficionats anaven en camionetes i en camions, autobusos, taxis, cotxes particulars. La qüestió era seguir a l'equip.
vaig entrar als 12 anys d'aprenent d'una botiga de teles, tinc 57 anys, vol dir que fa 45 anys i jo estic darrere d'un mostre, darrere d'una taula. A mi no m'embaraci dues coses, comprar i vendre. M'agrada més comprar que vendre encara. La bota va ser estiu. Jo m'emborratxo comprant. En coses que seria bé. Sí, tinc el cap, crec que un poc clar pel negoci. Digues, quines vols? Ets angelet? A mi m'agrada atendre el negoci. Molt. Cuidar-lo, mimar-lo, perfeccionar-lo. Una paraula, fer-lo rentable. Perquè si el negoci no és rentable, ja pots fer-li mil floritures, però si els números al final no t'ixen, només té que faci tantes hores. 800. I 200.000. Són els únics dies que no me'n recordo jo de la teva. Crec que em fa falta que si m'he de capitar, en 3 dies perdrem de tot. Tampoc són tants diners i no em val gens. A Déu gràcies estarà preparat per poder fer el capità i sí que el dic que n'hi ha 6 euros i una xifra davant més alta que baixa, però no ho ha pogut fer. A més, la festa és la festa i la frena és la frena. Teresa Candela Miró subió al espacio el 23 de septiembre de 1926. Lo veritablement important de la gent que descansa així, estem en el cementiri civil d'Alcoi, no són les seues creences, algunes bastant inverosímils. Són el fet que és una part de la nostra història, probablement la part de la nostra història que no es comenta massa. És una gent que, bueno, que a la seua forma va canviar un poc el món i el va millorar. Li tinc particular carinyo a este lloc, de fet m'agradaria moltíssim dormir ahí. Si poguera comprar este tros, però bueno, és el símbol de la gent que mai ha doblat l'esquena, que inclús després de morta ha sigut símbol d'independència i de rebeldia. Porteu-me al coll, que és el meu poble, i allà on comença el barranc del cinc, prop d'un romer, deixeu-me ja, així tindré l'aroma bo, i a prop també del rierol. Així a les nits amb la quietud vindrà la música. Avui no anirem. Ha dit que avui què? A les 12 parlarien del tiempo. Sí, però també han dit esta nit en la ràdio, sí, que el diumenge caurà, però més que ara, sí. Afirme, àvia, calent. Dissabte i diumenge. El dilluns o millor així. El serà el no ho sabem, si no resa Sant Jordi, no ho sabem.